nostre últim dia de trimestre sempre gira en funció al voltant de jornada amb valors. Llavors el que volíem d'alguna manera era apropar el nostre alumnat en aquest tipus d'esport destinat a la diversitat i donar aquest valor que per molts és desconegut. Feliç, de veritat us ho dic, i al·lucinant. Han participat superbé, s'han mostrat molt dinàmics i s'ho han passat genial, estem encantats. I a més, és que hi ha hagut una jornada molt agraïda, molt dinàmica, no hi ha hagut cap falta d'actitud, vull dir que molt bé, estem supercontents.